Se m'acumula la feina, se m'acumula la feina! He dubtat si fer el monòleg sobre el suplicatori dels eurodiputats a l'exili i el molt honorable president Carles Puigdemont i els honorables consellers Clara Ponsatí i Toni Comín, que podrien perdre la immunitat o el final de les promeses electorals del govern del PSOE. I com a bon català m'he decidit per allò que toca la butxaca. Vaja, sembla ser que allò que ja s'entreveia i que anunciaven els economistes i observadors reputats s'està començant a complir. Ja venen les retallades! El gobierno PSOE no Podemos resulta que pujaran, atenció, gairebé un 50% la quota dels autònoms, que passa de 289 euros mensuals a 433. Això no pot ser, eh? Resulta que, a més, el gobierno PSOE no Podemos no permetran que es reguli el preu dels lloguers de l'habitatge. És que... I, a més, resulta que, a més, es veu que les arques de l'Estat ja estan buides i que el deute ja arriba al 117,08% i que es deuen 1.311.298 milions d'euros. Això és una pasta que et cagues! Això s'escriu 1, 1, un 3, 1, 1, 1, 1, un 2, un 8, un 0 i 6 zeros més. No ho pagaran ni els nostres nets! Ni els besnets ho pagaran! L'Estado Hispánico està en plena 24ena fallida econòmica des de l'arribada dels Borbons en Felipe V. En castellà se'n diu bancarrota. Busqueu els llibres d'història. 24 vegades les elites oligàrquiques abans en deien grandes d'Espanya, i ara en diuen IBEX 35, han dut l'Estat a la ruïna. Al llarg de la història, mira, al llarg de la història hi ha hagut pirates a tots els oceans que robaven vaixells a tots els grans imperis. Barba Roja, Francis Drake, pirates del Caribe, en fi, per enumerar el Barba Roja un pirata i el Francis Drake un corsari. Bé, en coneixeu algun d'espanyol? No. No. Normal. Els pirates de l'Estat Hispànic no navegaven pels mars, s'estaven a la meseta i s'omplien les butxaques des de la seva nau anomenada la Tribuna del Florentino, àlies el Castor Terremotos. Ara sí que ho són, oi?